següent és una mostra de la varietat i la riquesa del tema de la morisca, que teniu explicat en el programa. Només una idea fonamental és que el tema de la morisca, de fet, són variacions, són gloses, sobre el tema molt conegut a tota Europa des del segle XVI. Potser ja a finals del XV es coneix un tema musical específic, que és el del passamezzo modern. Passamezzo pot ser antic, antico, o pot ser el modern. I la versió moderna té un dibuix del moviment del tenor. De fet, és una veu de tenor, una veu fonamental de tenor, sobre la qual es glosa, es fan improvisacions melòdiques, i sobre la qual, de fet, aquest tenor s'adapta a tots els gèneres de dansa. O sigui, hi ha exemples documentats. El passamezzo moderno doncs, apareix sota la forma i l'estructura i la funció de la pavana, pot ser una gallarda, pot ser una alamanda, pot ser un ball de cascabells, pot ser un ball de gitanes, pot ser un ball de dames i vells. I no és pas per casualitat, aquest tema del passamezzo moderno, a Catalunya resulta doncs, que la documentació, diem-ne, de les categories de documentació de la música i la dansa antiga coincideixen amb aquest tema de manera molt força excepcional amb els temes recollits per la tradició oral o a partir de la tradició oral. O sigui que en un moment donat, en el segle XIX, els músics de la tradició oral toquen aquest tema i el toquen seguint una gran diversitat de maneres d'ornamentar el tema i d'aglossar-lo. I és el que us volem mostrar. Sentireu un tema anotat en el segle XVIII a Catalunya, que es diu el tema de la pitota, i després us mostrarem com aquest tema té variants diferents, però tots aquests temes tenen el tronc comú, l'esquelet comú, l'ordit de base, és el del passamezzo moderno, que fa 5 segles, que és productiu, especialment relacionat amb balls de carnaval, balls de cascabells, balls de l'alteritat, que representen o volen representar una idea que es fa a la cultura de l'alteritat o de l'estrany. Tots aquests balls estan relacionats amb coses, amb postures a la dansa, postures de contorsió, postures exagerades, molt sovint. I després hi ha dues coincidències importants, és que la tradició catalana de dansa, aquests balls de cascabells es fan amb uns picarols que es diuen morisques, són uns cascabells aixafats, i una altra coincidència és que en tots aquests balls de cascabells, quan es fa aquest punt amb aquest tema musical, se'n diu el pas de morisca, i resulta que el tema ve del segle XVI. O sigui que estem alhora amb un tema que fa 5 segles que ens fa ballar a Catalunya. Morisques. Thank you.
gràcies. Seguim amb un ball pla, que és un seguit de balls, de fet, cap al Maresme i cap a comarques de Llevant, podríem dir. Ball pla vol dir de vegades una reunió, un seguit de gèneres diferents, que agafen el terme general del ball més important de tot el seguit, de tota la suite, i en aquest cas és el ball pla que s'emporta la fama, perquè és dels més antics. I en aquest ball pla, versió de cap a la banda de Llavaneres i cap a Sant Vicenç de Montalt, és interessant les proporcions de temps, les qualitats de cada tempo i de cada estructura rítmica i del fraseig, i les proporcions que hi ha entre un passeig a plaça, una corranda, una expulsada, una part saltada de l'expulsada, una lleugera i un ball pla pròpiament dit que tanca el cicle del ball a la plaça. Ball pla. Thank you.
dansa, gènere de dansa molt important a la Catalunya Vella. No es pot considerar un començament d'una festa o d'unes balles, d'una ballada a plaça. Ha estat durant bastants segles el gènere de dansa principal i com que és dels més antics, molt probablement, es començava per aquest. Ja sabeu que a la història de la dansa hi ha un fenomen interessant que és el de l'acumulació dels gèneres i els pobles que han conservat diverses tradicions, dues o tres èpoques o dos o tres moments forts de la història de la dansa, això passa en molts països d'Europa, Occident, és que es comença a ballar pel que és més antic, el que ve més del fons de les arrels. I una ballada a la Catalunya Vella no podia començar sense un contrapàs. O sigui, una variant al llarg, sigui el sardà, sigui el curt, hi ha moltes variants. Que és interessant el que hem treballat amb els estudiants i amb els professors amb aquest repertori és una qüestió musical molt important que no es pot treballar amb altres gèneres perquè els altres gèneres no tenen la mateixa construcció. És aquest fenomen dels balls que estan concebuts i que parteixen de la base d'un plaer especial de la dansa i de la música, que és el desenrotllar un fil melòdic compost de moltes parts diferents i cada una d'aquestes parts pot tenir una estructura completament, diríem ara, asimètrica. Què passa? A Occident venim de cultures asimètriques. El que és estrany a la història de la música i de la història de la dansa, a la història de la mètrica, el que és estrany és que des del segle XVII i XVIII hi hagi tantes coses tan simètriques. Això és l'excepció. El fons cultural de totes les formes més antigues de dansa i de música són totes asimètriques. Les estampis, les baixes danses, són tot formes que no tenen la voluntat de ser especulars, no tenen la voluntat de ser simètriques. La simetria no és interessant. És més interessant unes formes compostes que se'n diuen per additament o per addició d'elements. A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H. Fins a 50, fins a 60, fins a 80 elements melòdics i cada un d'aquests elements pot tenir una durada diferent. Hem treballat aquesta mena de memòria, de relació a la memòria, que es pot treballar amb aquest repertori. És un ball difícil i és important que el músic sàpiga tenir aquesta intenció musical a l'hora d'anar del primer motiu fins al que fa 45 i alhora tenir la gestió de la intenció melòdica, la intenció de la cadència, la intenció del temps i la intenció de la relació del seu so amb el moviment, allò que està passant amb els altres. Contrapàs és una versió dels papers de Maideu. Els Maideu han estat una saga, una generació, han sigut tres o quatre generacions de músics de cobla i de música tradicional a Ripoll. Van tenir cobla a Ripoll fins a la guerra. Doncs contrapàs sardà, que té una estructura particular, i sardana per acabar. Perquè la sardana és senzillament una part final del contrapàs, és una mena de contrapàs però enrotllada. Contrapàs.
setmana passada de treballar aquests repertoris i de tocar per fer ballar, cosa que ens sembla molt important a la música de dansa tradicional catalana. Gràcies per la vostra assistència aquest vespre amb nosaltres, esperem que us hagi agradat i que tots aquests músics seguiran el seu camí tocant aquestes músiques i altres, però ara em penso que ja tenen una bona idea d'aquests gèneres principals. Gràcies a tots vosaltres i fins aviat.